Es nota la patja del Pessant en dos aspectes. Un és amb les persones que van fer escola política, van passar per aquest partit. De fet, les persones que van estar al moment de màxima agitació del Sant van estar entre els 25 i els 35 anys, que segurament és l'etapa on marquen més, o fins i tot entre els 20 i els 30. Això vol dir que moltes d'aquestes persones després s'han anat repartint, s'han anat repartint entre diferents partits, de tot el sistema de partits català, valencià i balear, i això vol dir que han influït, diguéssim, en escola política en manera de ser. A nivell d'ideologia, doncs clar, això és una mica el que anem a veure, de si hi ha hagut una influència molt gran o no. Evidentment la influència ha sigut molt a nivell simbòlic. Arriba un moment que l'independentisme és pràcticament el Pessant i poca cosa més. Per tant, algunes de la cultura política, la cultura dels símbols de l'estelada, del mapa als Països Catalans, fins i tot del calendari reivindicatiu, això va estar creat als anys 70, per tant s'ha anat perllogant durant molt de temps. L'altre tema, més polèmic, que avui doncs, en aquest debat que tenim avui doncs, parlarem, és l'herència ideològica. L'herència ideològica podríem destacar-ho en tres aspectes. I aquests tres aspectes, doncs, alguns el Pessant va arribar abans de temps i alguns va arribar massa tard. Per exemple, un aspecte important és el dels Països Catalans, claríssimament, i avui, 30-40 anys després, és evident que molta de la gent que s'està apropant a l'independentisme, al sobiranisme al Principat, no està agafant la idea dels Països Catalans. Per tant, és un tema a debatre, on podem veure que tots aquells que provenen d'una cultura política de militància independentista, si és dels anys 70, 80, 90, tenen afegit en el seu imaginari el mapa dels Països Catalans, i en canvi els que s'hi afegeixen ara no. Per tant, això és un element a debat. Podríem dir l'estelada roja, el mapa del temps de TV3, no sé quan el tindrem encara, però és evident que la influència del Pessant hi és. L'altra és la manera d'enfocar l'independentisme, si l'independentisme ha d'anar sol o ha d'anar l'independentisme unit a la reivindicació social. Aquest tema que el Pessant va posar damunt de la taula, avui encara el tenim totalment vigent. No vol dir que hagi triomfat la tesi del Sant del seu moment, que és la moneda amb dues cares, aïllament social i nacional, però sí que continua sent una constant en els debats del sobiranisme. És a dir, independència per què? Per tenir llibertat nacional o per alguna altra cosa? I finalment, evidentment, amb el tema de la independència, el Pessant va arribar massa d'hora. Va demanar independència quan la gent volia autonomia. Va quedar com un partit aixafar guitarres, el partit dels pesats. Ara, després del franquisme, tenim l'autogovern i ara ens veniu a dir que això no és bo. 30 anys després, amb això sí que hi ha una certa unanimitat en què se li dona la raó al Pessant. Va perdent molt de pes i, per tant, dintre del que és l'independentisme, cada cop ocupa un percentatge menor. Per tant, diguéssim, a nivell científic, l'importància d'estudiar-lo és més petita, perquè es va en percentatge. Si deixem els anys 80, el Pessant era el 70-80% de l'independentisme organitzat, això va baixant perquè apareixen altres grups, molts dels quals són decisions seves. Per tant, la seva influència, a mesura que el percentatge que ocupa doncs es va fer més petita, fins que pràcticament als 90 o el 2000 actualment, diguem, la importància és simbòlica o molt reduïda. No tindria sentit doncs, fer una tesi sobre el Pessant actual pel volum o per la influència que té. És a dir, avui és un partit entre moltíssimes organitzacions, quan als anys 80 i una mica als 90, però ja compartit, era el referent. Nombre de militants amb nombre d'influència. Sí, efectivament. Però tu parles d'influència i el llibre li ha posat un títol més comercial, que és Herència. I aleshores ja pensava ja començar fent la correcció de dir que el Sant encara no ha fet testament. I per tant, ben bé no es pot parlar d'herència. Sí, com has dit tu, d'influència. El llibre és molt positiu en el sentit que explica com el Sant ha encomanat la seva ideologia, va ser creatiu en les seues propostes, i aquestes s'han encomanat al conjunt de l'independentisme, amb major o menor fortuna en segons quins aspectes. Però ara ens preocupa, per exemple, en algun dels aspectes que volem encomanar al conjunt de l'independentisme, és que continuï sent d'àmbit nacional, d'allò que es deia de Països Catalans. I com que hi ha tanta gent que ve de l'autonomisme regionalista, com autonomista que és, cap a l'independentisme, en aquest viatge encara arrosseguen la concepció de reduir-se únicament a una sola autonomia. I això cal corregir-ho, cal anar corregint-ho, i és una feina immensa que encara té el Sant per endavant. Per tant, no podem jubilar-nos, ni plegar, ni fer testament, n'hi han de dues menes. Hi ha els que viuen el Sant amb simpatia i els que veuen el seu partit antic amb antipatia. I realment són qüestions una mica psicològiques, diguem-ne,
perquè alguns s'enyoren del sant en el sentit de que, clar, quan ells estaven al sant eren més joves i més nets. Després s'han embrutat una mica. I en aquest sentit ara es rememoren el sant perquè és rememorar l'etapa de la seva pròpia puresa i joventut. Altres, més joves que aquests, i que també han estat en l'òrbita del sant, tenen un ressort antisant, però és una cosa una mica freudiana, per aquell ressort contra el pare o contra la mare. Volen ser com el sant, però volen matar el pare. I d'aquestos també n'hi ha. Però, en fi, no anem a parlar de les patologies, sinó anem a parlar de la part més positiva, i és que hi ha un ampli ventall de gent que reconeix que el sant ha fet i fa una tasca de direcció política o ideològica i de referent en el conjunt de l'independentisme català.